Últimament està sonant molt que Madrid vol acollir un gran premi de Fórmula 1. Si Madrid pot fer un circuit urbà, per què no somiar en un circuit urbà a la joiosa i gloriosa ciutat de Manresa? Però abans de començar, like i subscriu-te per més vídeos així. Hi ha una sèrie de requisits, que tenim per aquí. Primer de tot, tu per tenir un circuit on hi corri la Fórmula 1 necessites passar una llicència de la FIA, has de tenir el grau 1. Quines són aquestes característiques? La primera d'elles és que les rectes no poden tenir més de 2 quilòmetres. Aquí hi ha una petita trampa, perquè la de Baku no es considera recta, però tots sabem que el tercer sector es fa a fons completament. I les pistes han de tenir 3,5 quilòmetres. Per tant, no podrem tenir cap recta de més de 2 quilòmetres i no podrem tenir el circuit que construïm com a mínim ha de fer 3,5 quilòmetres. La FIA recomana que els nous circuits no superin els 7 quilòmetres de longitud. Per tant, el nostre circuit no pot fer més de 7 quilòmetres. I una altra cosa és que les pistes permanents, no és el nostre cas, han de tenir un mínim de 12 metres. La nostra podria tenir menys. Per exemple, de Baku té 7,6 metres al tram més estret. La graella de sortida sí que ha de tenir, sigui com sigui el circuit, urbà o no, 15 metres. Ha de tenir 15 metres d'ample. I a part, la primera corba, això no ho sabia jo, m'ha sorprès, La primera corba ha de tenir un canvi de direcció de mínim 45 graus amb un radi inferior a 300 metres. Com que no sé calcular això, ens ho inventarem. Però sí, com a mínim la primera corba ha de tenir 45 graus. A les distàncies de graella, això no ens influeix. I que la línia de sortida hauria d'estar preferiblement a 250 metres de la primera corba. La recta principal no pot superar el 2% de desnivell i no hi hauria d'haver-hi canvis de rasant en zones d'alta velocitat o de frenada. Això és mentida, Això s'ho passa una mica pel forro. Manresa. Aquí la tenim. Manresa té un problema a diferència d'altres ciutats. Per exemple, si mirem Terrassa, per dir alguna cosa, mireu els carrers de Terrassa, veieu que hi ha una distribució super quadriculada. Ara. Sabadell li passa exactament el mateix. Sabadell és un Baku 2.0. Mira, Sabadell és un Baku 2.0. On fotem la meta? A Manresa, a part de les condicions que ens fica la FIA, jo poso més condicions. Una és, ha de passar a prop de la Seu. És a dir, la insígnia de la ciutat. La segona condició és intentar evitar polígons. No vull polígons, perquè m'agradaria que fos una mica real, una mica al mig, una mica marrollero. Aquí ja se'ns presenta el primer problema, que és on situes la recta de meta. Tindries, així de saque, aquesta avinguda, però és pseudopolígon. Aquí hi hauria espai. Però la meva proposta així com de circuit marrollero, el nou Baku, el Baku europeu, el Macau europeu, la meva proposta és a la nova via de Sant Ignasi. Caldria reasfaltar, això s'hauria de parlar amb l'alcalde, és a dir, aquesta nova rotonda que han fet a tomar pel cul, i s'hauria d'obrir això, val? És a dir, això és una fàbrica que està absolutament en desús i que es podria aprofitar per construir els boxes. La vida real, la realitat és que això ara s'està fent un campus universitari, no sé què. A dia d'avui seríem a temps de parar les obres. O podríem conviure amb dues coses. Estret? No, perquè aquí, amb obra, et recordo que aquí no hi ha res, és a dir, aquí hi ha descampat. És veritat que és estret, però si això ho tires, passen 3 cotxes en paral·lel. Fora, tota aquesta vorera. I els boxes és tot això que no està sense construir, tot això és recta de meta, i aquí és xicant d'entrada i per darrere. Tot l'edifici de la fàbrica nova, boxes. Al pàrquing muntaríem grada, paddock i tot això. I aquí en tens molt més d'espai per muntar grades. S'han de fer obres, això és una que hem d'assumir. És a dir, la ciutat no és un circuit i no s'ha de preparar per això. Però s'hauria de preparar i no és bogeria. És a dir, si ens mirem això des de peu de carrer, veieu? És el pàrquing de les piscines municipals.
És viable. Aquí un asfaltadet i ho tens fet, tio. Ja no està així, això. A dia d'avui, la carretera fa així i així, com veieu en aquesta sobreposició. La FIA recomana uns 300 metres fins a la primera curva. Clar, jo la faria aquí i cap al centre, perquè el centre de Manresa queda cap a l'esquerra. I per mi la primera corba és 90 graus. La primera corba és tancadíssima, punt clar d'avançament. Aquí tenim espai per asfaltar lo ample que vulguis. Aquí tenim espai per ampliar el que vulguis. Aquí hi ha espai. Aquí hi ha espai per poder avançar. A quants metres està això? 235 metres! Clavadeta! Clavadeta! Vale, doncs ara ens n'anem cap a la zona del passeig. Problema número 1 que ens trobem. Vale, llavors el circuit se'ns n'aniria cap aquí. Cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí. Zona estreta, no passa res, però és recta. No hi ha problema. I ens trobem... Això també, tomar pel cul. Això fora, i tindríem el primer problema, que se n'hi diu rotonda. La rotonda com es trampeja? Doncs molt fàcil, es posa aquí una salxitxa i que et girin una mica 90 graus aquí, escapatòria per aquí. És que les rotondes és una castanya gegant. I la meva idea és que passi per aquí. Bueno, zona estreta, és el que hi ha. A Mònaco es veu... Mònaco és així d'estret tot el rato, I la meva idea era arribar... Vale, sí, que hi ha una rotonda, però... Bueno, és com... aixecar gas. Curva de 90 graus, amb espai... Bueno, de l'espai... Aquí igual sí que rebentaríem els 4 plataners, Els movem una mica. Els transplantem una mica cap a la... Clar, això passa, per exemple, en alguns circuits urbans podries moure el mobiliari, és a dir, el passeig, aquest tram de passeig el podries desplaçar 4 o 5 metres cap a l'esquerra i tindries aquí més espai. Jo no ho veig boig. Girar amunt i pujar cap a dalt, perquè aquesta pujada, per exemple, és molt més natural. Això, allisat tot, aquest tram que és el que us he ensenyat, això, fora. Llavors tindríem aquí, sense xicant, massa forçada i no té sentit. Aquí, i corba de 90 graus. Sense gaire espai, però iniciem zona de pujada. Jo, DRS no, però fotríem així. Ara us ho ensenyo amb els maps. El que m'havia imaginat jo era així, rotonda la evites completament, mira que bé. I ara us ensenyo aquest tram al Maps. Aquí és més estret, però és un sector guapo de pujada a fondo. I corba pata negra. Espero que fotessin una miqueta de quartos, aquesta gent, que fotessin quartos al circuit. Corba pata negra o corba Universitat de Manresa, depèn de qui pagui més. Vale, doncs corba aquí amb el vèrtex marcadíssim, amb escapatòria i tot. Aquí ens menjaríem també una miqueta per poder fer una mica d'escapatòria cap a aquesta zona, per exemple. M'estic carregant mitja ciutat, ho veieu, no? I ens trobem amb lo de sempre. Rotonda. Va, xat, ajudeu-me, sisplau. Rotonda drama. O sigui, és la pitjor rotonda, segurament, que agafarem el dia d'avui. Té font, no la podem passar recta. Què la fem, per dalt o per baix? Fa una mica de baixada. Podem anar a l'alcalde que ens paralti una miqueta, això. I aquí tornem a tenir sector ràpid, És molt raro. Igual és molt a fondo. Però és que, clar, et trobes amb el que et trobes. És una ciutat que no té grans carrers amples per poder-hi passar. Mira, va, quan van cartar el circuit, saps? I a fondo. Mira, carrer Barcelona, Fondo. Vale, i ara arribem a una zona que crec que pot ser guapíssima. Aquí, corba 90 graus. Per què us dic que aquesta zona és interessant? Perquè mira la frenada, tio. O sigui, vens de recta i tens corba de dretes, per tant, la traçada aniria per aquí, i segurament has de frenar girant, i això és super fill de puta. O sigui, aquí, jo crec que aquí hi ha menys de 100 metres fins al vèrtex, i vens molt ràpid. Molaria bastant. I aquí pots arribar en paral·lel, jo crec.
jo crec que és un punt d'avançament i tindríem a més escapatòria, ample, no sé què, i de baixada super ampla. Jo crec que aquesta és corba icònica, us diré. Anem per la meitat, Portem 2 quilòmetres. No complim de moment, I ara ve la fumadeta del segle. És carta als Reis a l'alcalde de Manresa. Girem, venim d'aquí, girem avall i és avall, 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 asfaltar una de les places més mítiques de Manresa per poder seguir pel carrer allà. I senyor alcalde, si m'apura, una xicaneta aquí, li poso. Fer es pot fer. El que passa és que esgarres una plaça icònica. Tio, és que és Escaire i Cartabó, em direu que no, tio. Aviam si això m'ho compreu. Imagineu-vos tot això asfaltat, val? I al mateix nivell. És a dir, que gradualment s'anivella el cantó de la punta i aquest cantó on estem nosaltres. Vale? Us heu d'imaginar tot asfaltat. No veieu una corba així molt oberta que no s'hagi de frenar i una altra frenada una mica forta? Perquè així arribem al sector lent més lents. Si no, venint de baixada, igual un Fórmula 1 aquí se t'ha cardat a 200 ja. O a 250. O sigui, corba que no s'ha de frenar i corba. Tenim l'espai. Ara, escapatòries en aquest circuit, menys 4. Així, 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 així i així. Més o menys. Vale, i aquí és zona estreta però ràpida. Com no? Carregui mare. Carregui mare. Carregui mare. Carregui mare. Aquest tros és el que em trenca una mica el circuit, però també li faríem carta a l'alcalde de Manresa i li diríem rebentaríem tot això a tomar pel sac, perquè passessin com a mínim 2 cotxes i mig en paral·lel i comissaris a sota d'aquí dins. Pues això, tio, mira el plano de tele. Seria la hòstia. Plano de tele descomunal. Pues això, jo ho faria així, val? És a dir, com hem dit, és aquest trencall, i tiraríem avall. Hem d'anar tornant, perquè portem 3 quilòmetres, o sigui, encara hem d'arribar aquí dalt. Quin és el problema? Que per aquí és literalment impossible, això és barri antic. És impossible, o sigui, per aquí no passa un Fórmula 1 ni tu amb el teu cotxe, saps què vull dir? El circuit ha de passar a prop de la seu, és un dels requisits d'aquest circuit. Si fins ara us semblava ràpid el circuit, ara comença. No, i us dic que hi haurà una corba que per mi seria icònica al Mundial de Fórmula 1, seria icònica. Baixem per aquí, que no sé com es diu aquest carrer, però és on hi ha el Cielo, val? Una de les discoteques de Manresa. Llavors, la meva idea era baixar per aquí. Veu? Baixar per aquí, baixar per aquí, baixar per aquí, per aquí. Una altra vegada, sector ràpid i estret, Passen 2 cotxes perfectament, seguim mantenint el requisit. 2 cotxes, sector ràpid, sector ràpid, sector ràpid. Bona processó en aquest sector, Bona processó, Aquí no es pot avançar ni de conya. Tiraríem avall i ara ve, per mi, la corba més icònica d'aquest circuit. Aquí i... Loeus quién sos. Baixant. Baixant. Baixant i... Mira. Oh, el plano de tele és descomunal. Doncs... Això, tercer sector. El que faríem aquí és que no hi ha més. O sigui, és fondo, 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 fondo. I arribem al plano més increïble de la història. Aquesta rotonda, a tomar por culo. Curva de 90 graus. Aquesta rotonda a tomar pel cul. Increïble. La cova de Sant Ignasi aquí davant, la seu de Manresa aquí darrere. Aquesta rotonda que se'n va a la merda, vull dir que les mantinguin, però fot volardos i coses d'aquestes durant l'any i ja està. De 90 graus, tio. Punt d'avançament claríssim i el plano de tele... el plano de tele des d'aquí... Què el plano de tele? Què? Increïble, descomunal. Porto 4 quilòmetres 400. Clavadeta de circuit. I llavors ens quedaria només una cosa, perquè ja estem aquí. Mira la meta on està. A l'últim sector de pujada. Bef.
Bef. Espera, que ara ve lo bo, Ara ve lo bo. Mira. D'on ha sortit aquesta xicant davant de la panaderia i supermercado? I aquí em grada, Em grada. Bof! Aquesta xicant és descomunal. I espera. I mira la sortida de la xicant, Mira la sortida de la xicant, Bof! És boníssima. A més, passant per un altre highlight de la ciutat. És que ho té tot, aquest circuit, tio. Ho té tot. És que ho té tot. Ja el tenim. Tio, es veu gegant, així, Fa exactament 5.281 metres. No passa per cap polígon. Passa pel costat de la seu. Passa pel centre. Passa per avingudes. Està guapíssim. És Macau, És Macau, xat. És Macau, És preciós, però és Macau. Però claríssim. Hòstia, tu. Déu-n'hi-do. És molt difícil aquest circuit, És molt difícil. Bueno, jo crec, Jo crec que ens ha quedat un circuit per molt cafeters, Però no està mal. M'he emocionat una mica escoltant la música, la veritat. M'he emocionat una mica. Vull dir, molt en sèrio. Molt en sèrio, M'he emocionat una mica. Aviam. Anem a comptar zones de DRS. Passeig del Riu és zona de DRS claríssim. I des d'aquí. Anem-lo a marcar, val? Per què no em deixes? He de tancar això. Ara. Vale? Marquem DRS. Tio, però... És un caos, això del... DRS des d'aquí. Des d'aquí. Jo faria 3 zones... Jo crec que hi ha 3 zones de DRS. La recta de meta no té DRS, I la detecció seria abans. Això, aquí hi hauria dubtes, La detecció on seria? Abans de la corba o després? Què creieu? Jo no ho tinc clar, Perquè, clar, si no és la mítica de que avanço i a sobre tinc DRS, tio. Ja, però avanço i de sobre tinc DRS. Saps què vull dir? Jo crec que hauria de ser abans de la corba. Com a Canadà. Ja és veritat, a Canadà és així. És bastant similar, a més. És que us compro els dos arguments, A Jeddah també... A Jeddah és abans de la corba. Sí. Vinga, va. Detecció de res. Vale, tot això, tota aquesta zona està claríssima. Creieu que a recta de meta volem DRS? A recta de meta hi ha DRS? Què penseu? Anem a mirar a l'Earth, Si voleu, anem a mirar a l'Earth. Recta de meta, igual... Espera, que no us he ensenyat aquest sector. Aquest sector és guapíssim, I aquí ja entrem a recta de meta. Entrada box ja és aquí
i recordeu que és darrere d'aquest edifici, si ja està el caminet fet, mira, estàvem aquí, està el caminet fet. Aquí i aquí. I és més, ojo a l'atractiu que us monto ara, grada, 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 grada. És a dir, graderies on per davant tens el circuit i per darrere el carril de box. Innovant. Siempre mantener sus emociones, que me va a pedir que nunca la abandone, que me tapará esta noche si hace frío, que me va a curar el corazón.